Llavors, ara amb la segona taula pujaran la Sílvia Alonso, la Marta Balaguer i el Raül Martínez, quan acabi de passar consulta, s'incorporarà per presentar-nos el tema de la neuropsicologia. Vale, pues vamos a empezar la mesa sobre neuropsicología. Yo básicamente os voy a dar una visión general de lo que es la neuropsicología, la formación que hay hoy en día en esta disciplina. Tocaremos diversas áreas de trabajo en las que un neuropsicólogo puede actuar, tanto en clínica como en investigación, y acabaremos un poco con una diapositiva sobre retos futuros que nos quedan por conseguir. La neuropsicología la podemos definir de forma muy básica y muy sencilla como el estudio de la relación que hay entre el cerebro y la conducta, y por lo tanto vamos a estudiar desde procesos sanos, es decir, cómo funciona de forma normal la memoria, la atención, y obviamente también estudiar los efectos que una lesión, una disfunción que se dé en el cerebro va a tener sobre nuestros procesos cognitivos, emocionales y comportamentales. Obviamente, al estudiar las relaciones que existen entre el cerebro y la conducta, las patologías sobre las que vamos a poder actuar van a ser muy diversas y es un campo amplísimo que va desde trastornos craneoencefálicos, tumores cerebrales, accidentes cerebrovasculares hemorrágicos o isquémicos, enfermedades degenerativas, demencias como la enfermedad de Alzheimer, trastornos del aprendizaje y trastornos psiquiátricos, que es el ámbito concreto en el que trabajo yo y que cada vez se pone también más se señala más la importancia que tiene la neuropsicología dentro de esos trastornos. Aquí os he puesto un poco técnicas que el neuropsicólogo puede utilizar o le pueden ayudar en su práctica clínica. Principalmente utiliza pruebas clásicas de neuropsicología, sobre todo en el ámbito de la evaluación, pero tanto para la parte más de investigación como la clínica podemos utilizar técnicas de neuroimagen, de electroencefalogramas, un poco para aportarnos información de cara a hacer diagnósticos diferenciales, y a nivel de investigación, por ejemplo, para estudiar correlaciones entre funciones y estructuras y funciones cerebrales. Más en la práctica clínica también quería un poco señalar el hecho de la necesidad de una recogida de información relevante a nivel incluso de electrocardiogramas, analíticas de sangre, que no los vamos a hacer nosotros obviamente, pero los resultados de estas pruebas las podemos integrar de cara a hacer una evaluación más exhaustiva y poder valorar los déficits en un contexto global, en el sentido de no achacar determinadas deficiencias en procesos cognitivos a una patología cuando igual tenemos a una persona con deficiencias vitamínicas, por ejemplo. Un poco en cuanto a la formación actual que hay en neuropsicología, básicamente se basa en una licenciatura o grado en psicología que posteriormente se amplía con una formación especializada a través ya sea de másters, títulos propios de universidades o incluso programas de doctorado, una formación especializada concretamente en neuropsicología. Os he puesto aquí un poco el tema de la adecuación del número de horas de práctica clínica, ya que ahora veremos los criterios que nos va a pedir el Colegio de Psicólogos para estar acreditados como neuropsicólogos, y esto va a tener mucha importancia. Esto obviamente viene un poco con la idea de que la formación teórica obviamente es muy importante, va a ser necesaria, pero si no tenemos una adecuada formación práctica, clínica, en el sentido de ver distintos tipos de pacientes, distintas patologías, tener contacto con las pruebas de evaluación, cómo elaborar informes, la verdad es que nuestra formación si no va a ser muy completa. Y obviamente al estar en una disciplina en la que ni está todo hecho ni está todo dicho, la formación continuada para seguir actualizando nuestros conocimientos teóricos y prácticos es totalmente necesario y casi diría que obligatorio. Estamos ante una disciplina que avanza cada día y todavía nos quedan muchas cosas por conocer. Eso es lo que os comentaba de la acreditación profesional que existe hoy en día en diversos colegios de psicólogos.
Y bueno, concretamente el colegio de aquí de Cataluña, bueno, pues ha sacado esta acreditación un poco con la idea de poder definir el perfil profesional de esta disciplina, ya que obviamente la figura del neuropsicólogo pues no existe oficialmente y bueno, hay una necesidad de definir su competencia, también con la idea de velar por los derechos de los usuarios en el sentido de que bueno, pues, cuando un paciente venga delante de nosotros pues tenga la seguridad de que estamos correctamente formados, así como un reconocimiento social en cuanto pues, a la población general, que obviamente conozca lo que es la neuropsicología, lo que un neuropsicólogo puede hacer por ellos, incluso pues, dentro de los distintos dispositivos pues, cada vez nos puedan tener más en cuenta y puedan, pues, seamos útiles para ellos. Los criterios que se especifican en el Colegio de Psicólogos de aquí de Cataluña básicamente es, obviamente, pues, tener el título de licenciatura o de grado en psicología, estar colegiado en el COP, no estar cumpliendo ninguna sanción colegial. Y los criterios ya más concretos será pues, una formación de posgrado específica que implique 320 horas mínimas teóricas y un mínimo de 2.400 horas prácticas. Eso es lo que os comentaba un poco a la hora de decidir qué máster o qué título, bueno, qué programa vamos a seguir, pues tendremos que tener en cuenta estos criterios de cara a si en un futuro vamos a querer solicitar esta acreditación de experto, porque si no los cumplimos pues no vamos a poder tenerlos. Y bueno, también, además de cumplir estos criterios, hay que presentar 3 informes y defender uno de ellos delante de un tribunal de expertos en neuropsicología. Una vez que tengamos la acreditación, pues bueno, cada 4 años esto hay que ir renovándolo. Y bueno, también existe otra vía para profesionales pues, que igual no han tenido esta formación teórica, digamos, pero bueno, trabajan en el ámbito de la neuropsicología y por lo tanto tienen también los conocimientos y la experiencia suficiente para ser acreditados. Pero bueno, esto ya son otros criterios. Bueno, por lo tanto, una vez que ya hemos estudiado psicología, hemos hecho nuestro máster de neuropsicología y ya estamos acreditados, por ejemplo, pues tenemos diversas áreas de trabajo en las que podemos actuar. He dividido un poco entre lo que es la parte más clínica, más de aplicación y por último veremos lo que se puede hacer en investigación. Dentro de la neuropsicología clínica voy a hablar muy por encima de lo que es la evaluación neuropsicológica, ya que mis compañeros posteriormente van a ahondar más en este tema. Tocaremos también un poco el tema de la rehabilitación cognitiva, que ya lo ha mencionado Diego también por encima, y la neuropsicología forense, que cada vez también es más relevante. Entonces, sobre la evaluación, básicamente decir que es una especialidad que se ocupa de evaluar en profundidad los cambios que hay en la conducta de un individuo debido pues, a una lesión o a una disfunción y, por lo tanto, vamos a describir en profundidad estos cambios, vamos a poder hacer seguimientos, determinar una progresión de estos déficits, incluso pues, poder determinar posibles medidas terapéuticas. En esta evaluación va a ser muy importante la recogida de información, hacer una historia clínica lo más exhaustiva posible, de ahí a utilizar todas las herramientas de las que dispongamos, ya sean resonancias magnéticas que se le hayan hecho, analíticas, electrocardiogramas, y usar sobre todo medidas que sean sensibles a estos cambios. Las técnicas que utilizamos principalmente son las baterías neuropsicológicas, que nos van a permitir estudiar la función, pues la memoria, la atención o bueno, las funciones que queramos evaluar según cada caso. Y obviamente tienen que ser técnicas que hayan demostrado su validez y su sensibilidad a estos déficits. Aspectos fundamentales que debemos de evaluar, en todo caso, pues serán aspectos emocionales, conductuales, de personalidad, que puedan ser relevantes para el caso, los aspectos cognitivos, que obviamente es el pilar fundamental de la neuropsicología clásicamente, como son los procesos cognitivos, pero otro de los aspectos importantísimos en toda evaluación neuropsicológica será ver estos déficits, lo que es su traducción funcional en la ejecución de las actividades de la vida diaria de un paciente. Un paciente obviamente va a venir donde nosotros y no le interesa que le digamos que tiene una puntuación por debajo de la normalidad en funciones ejecutivas. Simplemente la idea de toda evaluación tiene que ser poder dar esta información de estos déficits que pueda presentar o no un sujeto realmente si le están perjudicando en su vida diaria, en las dificultades que él puede observarse. Y bueno, un poco en función obviamente de cada dispositivo, de la composición del equipo en el que trabajemos, el tipo de pacientes, pues nos podremos centrar más en uno o en otro, pero la verdad es que habría que tener siempre en cuenta estos 3 aspectos en toda evaluación. Vale, ahora un poco el tema de la rehabilitación neuropsicológica.
Sobre esta rehabilitación, decir sobre todo que podemos definirla como la participación activa de una persona con una disfunción dada para reducir el impacto que esa disfunción tiene sobre su vida diaria. Por lo tanto, lo que vamos a intentar es mejorar el funcionamiento neurocognitivo, lo cual va a implicar siempre un proceso de aprendizaje y, sobre todo, lo que vamos a buscar es intentar mejorar la discapacidad funcional asociada. La rehabilitación, la que se ha visto más eficaz, implica una serie de técnicas que provienen de otras áreas de la psicología, sobre todo pues, de las áreas de la modificación de conducta, del aprendizaje, del condicionamiento. Y bueno, hay una serie de técnicas, como podéis ver aquí, que se pueden utilizar para que sea lo más efectivo posible, pero bueno, tampoco tengo tiempo como para centrarme en cada una de ellas. Y básicamente deciros que obviamente la rehabilitación no busca conseguir mejorar puntuaciones en test, porque esto no nos va a servir para nada ni a nosotros ni al paciente, sino que lo que siempre tenemos que tener en mente es que lo que buscamos va a ser pues desde que los familiares tengan una menor carga hasta que el sujeto tenga una mayor autonomía, por ejemplo, en su autocuidado, en que pueda desplazarse solo a determinados lugares, incluso en personas pues, que podamos conseguir que se reincorporen laboralmente, que presenten una conducta adecuada a cada situación. Y, por lo tanto, la rehabilitación lo que va a buscar es que en esas sesiones que vamos a hacer con nuestros pacientes, todo lo que puedan aprender en ellas, puedan generalizarlo a otras conductas, a otras personas, a otros ambientes, de tal forma que lo que mejoremos en la consulta se pueda generalizar fuera de ella, básicamente. Y, bueno, por último, sobre la parte de neuropsicología más clínica, hablaros de la neuropsicología forense, que viene a ser básicamente la aplicación de la evaluación neuropsicológica a un contexto legal. Es decir, pues podemos tener pacientes que hayan tenido una lesión debido a un accidente y busquen una compensación económica, o una persona pues, que necesita pues, que se le dé una incapacidad. Hay muchos ejemplos. Y básicamente lo que vamos a tener que hacer como neuropsicólogos será describir su perfil conductual y cognitivo asociado a la enfermedad o a la disfunción que padezca, poder determinar el pronóstico de estos déficits, es decir, podemos tener una persona con un traumatismo y tenemos que valorar si estas secuelas que presente pues, van a ser definitivas o hay que darle un periodo de tiempo en el que de aquí, por ejemplo, a un año pues, esos déficits puedan ser subsanados, y determinar una posible discapacidad en el sentido de ver cómo los déficits que pueda presentar realmente si tienen impacto en su vida diaria. Dificultades que nos encontramos en la neuropsicología forense, que también los comparte un poco con la evaluación neuropsicológica, es la necesidad de establecer el rendimiento premórbido de los pacientes. Es decir, cuando ya tenemos a una persona que ha sufrido una lesión, ya tiene una serie de funciones que están ya deterioradas, y nosotros precisamente lo que necesitamos ver es cuál era la capacidad de este sujeto antes de sufrir esa lesión o esta disfunción. Esto ha supuesto mucha investigación para ver cuál es la estrategia un poco más adecuada, y hoy en día pues, ya disponemos de técnicas como el test de acentuación de palabras. Es una herramienta muy sencilla que nos permite obtener, por ejemplo, el rendimiento intelectual de ese sujeto, valorando funciones que muy difícilmente son dañadas por un deterioro. Por lo tanto, ya podemos saber realmente cuál era la capacidad real de este sujeto antes de sufrir la lesión. Otra de las dificultades eran los casos de simulación. Obviamente, al estar en un contexto legal en el que pueda haber beneficios económicos, podemos estar ante personas que lo que están haciendo pues, es una producción intencionada o aumentar una serie de déficits que puede tener simplemente pues, por el incentivo externo de tener una compensación económica o una incapacidad, lo que sea. Por lo tanto, también necesitamos poder disponer de herramientas que nos permitan detectar esta simulación, y ya vamos disponiendo de algunas pruebas, como es un test que se llama el test de Tom, que está diseñado precisamente para estos casos. Esto obviamente lo que viene a significar es que nuestras evaluaciones tienen que ser fiables, ¿no? Tenemos que tener esto muy en cuenta. Otra de las dificultades que nos podemos encontrar en la práctica clínica pues será la validez ecológica de las pruebas. La validez ecológica es un aspecto muy importante de la evaluación, ya que cuando nosotros administramos pruebas, lo que buscamos sobre todo es que realmente nuestros resultados se correlacionan con las dificultades que el paciente nota en sí mismo en la vida diaria. Vamos a tener una persona pues, que nos va a decir: ostras, pues yo es que cuando me dicen que vaya a hacer tal cosa, es que llego y ya no me acuerdo de lo que tenía que comprar.
o sé que me tengo que tomar 3 pastillas al día, pero es que no me acuerdo de las horas, o cuando llega el momento se me pasa. Por lo tanto, necesitamos pruebas que correlacionen con lo que nuestros pacientes se quejan. Y por último, la necesidad de tener baremos adecuados y actuales, en el sentido de que todas nuestras pruebas, la puntuación siempre la vamos a interpretar en función de una comparación con un grupo normativo, y muchas veces estamos administrando pruebas que tienen baremos que son, por ejemplo, de población americana, que no tienen por qué tener los mismos resultados que nosotros, y muchas veces también son baremaciones que se han hecho hace 20 años, y por ejemplo en el contexto de las demencias, obviamente si nos paramos a pensar cuáles las personas que están en esta franja de edad hoy en día y cómo serán las personas que puedan sufrir una demencia dentro de 50 años, seguro que no son exactamente iguales y no se pueden utilizar los mismos baremos. Dentro de 20 años seguro que la población de la tercera edad, pues la mayoría de ellos ya tengan incluso estudios superiores, cosa que de momento pues hoy en día no sucede. Y bueno, por último vamos a abordar un poco el tema de la investigación. La investigación en neuropsicología obviamente es también amplísima. Hay muchísimas patologías o disfunciones sobre las que podemos investigar, por lo tanto os voy a dar como unos conceptos muy generales de cosas que se pueden hacer y cosas que se están haciendo hoy en día, y bueno, y luego ya cada uno, si le interesa un área determinada, pues puede centrarse más en esta área. Por lo tanto, bueno, sobre la investigación, básicamente decir que lo que busca es un mayor conocimiento de los procesos cognitivos, pues sea la atención, la memoria, la percepción, e intentar clarificar pues, esta afectación en distintos trastornos, es decir, pues, ver un poco cuáles son los déficits que podemos asociar, pues, por ejemplo, a una esquizofrenia o a una enfermedad de Alzheimer. Y esta investigación pues, hoy en día normalmente se hace en equipos multidisciplinares, en los que pues, va desde las ciencias básicas, como estudios de genética, de bioquímica, como un poco los estudios que nos ha presentado también Diego Redolar, hasta ciencias más de tipo clínicas, como sería la neurología, la neurocirugía, la neuroimagen o bueno, la psiquiatría. Y obviamente siempre tenemos que tener en mente que lo que estamos sobre todo buscando es entender cómo funciona el cerebro, qué lesiones, qué conductas puede lesionar determinadas disfunciones y qué implicación tiene esto en la vida diaria de los pacientes. Nunca tenemos que olvidar que lo que estamos buscando es un mayor conocimiento para mejorar las patologías que existen. Todo este conocimiento, que es amplísimo, como ya os comentaba, lo podemos acceder fácilmente a él a través de buscadores como el PubMed, que es el que más se utiliza. Os he dejado aquí un poco el enlace por si no lo conocéis. Y este área, bueno, pues la neuropsicología obviamente en los últimos años ha crecido suficientemente como para que ya tenga pues, revistas incluso propias sobre esta temática. Os he dejado aquí, por ejemplo, 3, en las que os podéis encontrar tanto artículos de investigaciones concretas como en el caso de otra revista en la que encontraréis revisiones de temas. Es decir, si os interesa, por ejemplo, mucho, no sé, la enfermedad de Alzheimer, pues ahí encontraréis revisiones de todo lo que se ha investigado sobre esta enfermedad y un poco la situación actual de conocimiento que hay al respecto. Por lo tanto, si a alguien le interesa mucho un trastorno, os recomiendo que de empezar por algún lado que empecéis por aquí. Bueno, esto lo voy a pasar. También contextualizar un poco la investigación a nivel un poco histórico de cómo ha evolucionado. La neuropsicología empezó un poco con el estudio de casos únicos, como el ejemplo del caso que estudió Broca con el caso TAN, el cerebro de una persona con una lesión dada que correlacionaba bueno, pues con una afectación, que en este caso pues era una afasia motora. Todo ese periodo pues, se estudiaron muchos casos de personas que sufrieron lesiones por diversas causas y pues, se centraba en ver un poco qué déficits presentaban. Posteriormente se introdujo en la neuropsicología el enfoque psicométrico, de tal forma que bueno, pues el análisis estadístico permitió pues, hacer estudios de grupo. Lo más típico pues, es, por ejemplo, hacer pues, un grupo de esquizofrenia versus un grupo control, le paso una materia neuropsicológica y vamos a ver qué diferencias nos salen significativas. Esto obviamente nos permitió pues, revelar la naturaleza de los deterioros asociados a una lesión dada, poder definir cuantitativamente los deterioros, es decir, estamos ya utilizando datos, medidas, que por lo tanto nos van a permitir cuantificar y poder incluso pues, hacer seguimientos de forma clara. Y bueno, todo esto supuso una base para realizar inferencias a la presencia de deterioros cognitivos ya cuando estemos delante de un paciente con una determinada patología. Obviamente todo este conocimiento siempre va a estar supeditado al avance tecnológico y científico y, por ejemplo,
Dentro de lo que es propiamente la neuropsicología, un aspecto que comentábamos, el tema de la rehabilitación, pues hoy en día estos estudios lo que nos permiten es determinar la validez de los programas que diseñemos de rehabilitación. Estamos con la obligación de demostrar que lo que hacemos es útil y tiene un sentido. Por ejemplo, hace poco pues, salió en la revista de Neurología una serie de artículos en los que se comentaba un poco, pues, vista la literatura, qué técnicas son realmente aconsejables para según qué casos. Bueno, os he dejado aquí un poco toda la información. Si queréis buscarlo, pues os he dejado el título del artículo. Y, por ejemplo, es muy curioso porque dentro de lo que consideran opciones prácticas, lo que es la práctica de ejercicios, por ejemplo, por ordenador, sin ningún tipo de intervención por parte de un terapeuta, directamente no es recomendado. Esto es realmente útil de saber porque luego muchos profesionales están utilizando pues, un poco esta serie de técnicas cuando realmente si te revisas la literatura pues tu obligación es utilizar otras estrategias y otras intervenciones. Por lo tanto, toda nuestra práctica clínica no tenemos que olvidar que hay una ciencia detrás, que una serie de artículos que están avalando o no unas determinadas técnicas y siempre lo tenemos que tener en cuenta. Y un poco para terminar, quería hacer un poco una visión general de cómo la neuropsicología se puede, digamos, integrar con otras áreas de conocimiento que están también avanzando, como es el caso de la genética. Si relacionamos un poco la neuropsicología con lo que es la genética, pues por ejemplo hoy en día se habla mucho de los endofenotipos y básicamente os he puesto aquí un ejemplo de un artículo que a mí me resulta bastante interesante en el que, si os fijáis, básicamente, esto es en el caso de esquizofrenia, ¿vale? Entonces, nosotros cuando estemos delante de un paciente con esquizofrenia, lo que vamos a observar son una serie de déficits en memoria episódica, en memoria de trabajo, por ejemplo, y estos déficits están asociados a una disfunción, a una mala circuitería cerebral, en el caso de las áreas que podemos observar, y esto a su vez está relacionado con unas variantes genéticas asociadas al trastorno, es decir, esto nos permite dar una visión general de muchas enfermedades que realmente son multicausales, hay muchos factores que están entrando en juego y ver estas asociaciones de cómo la genética puede modular el desarrollo del cerebro y un poco su función y este mal desarrollo del cerebro da lugar a una serie de déficits. La verdad es que yo creo que es muy interesante y bueno, si queréis leeros el artículo, pues os he dejado aquí también la referencia. Y también os quería comentar el tema del avance tecnológico en el sentido de que también hoy en día disponemos de una serie de técnicas, como el caso del tensor de difusión, que permite estudiar la sustancia blanca, o también técnicas que evalúan la conectividad funcional del cerebro, que también nos permite conocer cada vez de una forma más exhaustiva y más real cómo funciona el cerebro y, por lo tanto, la neuropsicología puede ir aprovechándose de todos estos avances y todas estas áreas que están aumentando su conocimiento para ampliar su propio conocimiento. Y, bueno, por último, un poco los retos futuros que queda en la neuropsicología. Como os he dicho, ni está todo hecho ni está todo dicho, por lo tanto hay que seguir ampliando el conocimiento del funcionamiento cerebral, tanto en condiciones normales como patológicas. Obviamente, seguir aumentando la validez y la sensibilidad de los test neuropsicológicos para poder buscar una mayor correlación con la afectación de las tareas en la vida diaria de los sujetos y poder realmente hacer pronósticos reales, es decir, cuando tengamos una persona adelante, poder un poco tener una idea de qué es lo que va a poder suceder en ese momento en adelante. También muy interesante seguir intentando encontrar marcadores tempranos de determinadas patologías para poder también tener más fiabilidad a la hora de predecir. Seguir desarrollando métodos de rehabilitación neuropsicológica como una medida terapéutica de cara a que podamos evaluar déficits cognitivos, pero es que además podamos hacer algo para solucionar estos déficits. Y bueno, un poco por último ya decir que en función de los avances que se han logrado y que se esperan lograr en el futuro próximo, pues incluso el neuropsicólogo, pues lo que nosotros desearíamos es que pueda trabajar pues en el área de los trastornos psiquiátricos, que no ha tenido mucha relevancia hasta ahora, implantar el trabajo del neuropsicólogo dentro, por ejemplo, del ámbito educativo, en el que vamos a tener personas que se están desarrollando y donde va a ser fundamental detectar pues, retrasos o pequeños déficits en determinadas áreas, y asumir la posición fundamental y rigurosa en el asesoramiento legal a nivel, pues como os comentábamos, de determinar incapacidades y los casos que se puedan dar.
Y bueno, esta era un poco mi presentación, contextualizar la neuropsicología, todo lo que podemos hacer, y ahora daré paso a mis compañeros que os van a hablar ya de la práctica clínica real con los pacientes. Bé, bon dia a tothom. Jo sóc el Raül Martínez, sóc neuròleg d'aquí de l'Hospital Moisès Broggi. Primer de tot, agrair al Diego Redolar que ens hagi convidat a donar una xerrada aquí davant de vosaltres. La veritat és que no sabíem molt bé com encara la xerrada o de què més aviat havíem de parlar, i el que hem decidit, juntament amb el Diego, és mostrar-vos una mica què és el que trobem a nivell assistencial quan treballeu o els que treballareu de neuropsicòlegs assistencials clínics. O sigui, quin tipus de pacients ens podem trobar i quin és el procés clínic assistencial que se segueix amb aquests pacients. L'estructura de la xerrada serà aquesta, no és massa llarga, i serà una mica presentar-vos uns casos clínics i quina evolució segueix. Ens anirem alternant la Marta Balaguer, que és la nostra neuropsicòloga d'aquí, i jo, i us ho anirem explicant. Començaré amb una definició de la neuropsicologia clínica, que tot i que la Sílvia ja l'ha fet, penso que per contextualitzar la nostra pràctica clínica també és important recordar-la. I és que la neuropsicologia clínica, segons el document d'expertesa en neuropsicologia publicat l'any 1999 pel Col·legi de Psicòlegs, la neuropsicologia clínica, com deia, és una especialitat professional de la psicologia que té com a finalitat descriure, diagnosticar i tractar alteracions cognitives i conductuals resultants d'una afectació funcional i o estructural del sistema nerviós central. Donat que estudiem sobretot patologia del sistema nerviós central, doncs un centre hospitalari és el millor lloc per poder una mica dedicar-nos professionalment. Llavors tenim que, això també ho resumiré perquè la Sílvia també ho ha explicat una miqueta, tenim que la neuropsicologia en hospitals de segon i tercer nivell la podem desenvolupar a serveis de neurologia, serveis de psiquiatria, serveis de rehabilitació, però també en unitats específiques, com unitats de demència, esclerosi múltiple, de Parkinson. El neuropsicòleg que treballa normalment en les unitats específiques es dedica únicament a aquella patologia específica, mentre que els del servei de neurologia i psiquiatria tenim un ventall més ampli de pacients. En aquest hospital, en el Moisès Broggi, treballem en el servei de neurologia. El 90% de pacients que veiem ens els deriven als neuròlegs, i el que fem és valorar el deteriorament cognitiu en pacients ambulatoris i ingressats en patologia neurològica. També fem una descripció i un pronòstic dels dèficits cognitius en patologia subaguda com podrien ser els ictus. No obstant, tenim un 10% de pacients que ens envien altres serveis mèdics, com pot ser el servei de cardiologia, pneumologia, cirurgia, i valorem la capacitat del pacient en la presa de decisions, tant per decidir si pot marxar a casa i assumir els cuidadors que requereix, com per finalitzar per ell mateix un tractament. També valorem la idoneïtat del pacient a que se li facin determinades intervencions quirúrgiques, i també valorem la possible adherència o manca d'adherència terapèutica en casos que els tractaments impliquin gran complexitat. També la rehabilitació és important, aquí en aquest centre no la fem, però sí que dintre del Consorci Sanitari Integral hi ha centres sociosanitaris i hospitals de dia on sí que l'apliquen. I llavors passo amb el Raül, que us explicarà el primer cas. Això, anem fent per casos. Aquest és un cas que és bastant prototípic d'un pacient que ens podem trobar a urgències qualsevol dia, com aquest de matí mateix. Aleshores, és un senyor de 77 anys, és exfumador, és hipertens, és dislipèmic. Això són factors de risc vascular, és a dir, factors que augmenten el risc que aquesta persona tingui patologia vascular cerebral. També hi ha una síndrome depressiva que està en tractament, i aquest pacient és portat perquè de manera sobtada, no tenim molt clar quantes hores porta, però de manera sobtada presenta una pèrdua de força al braç dret i dificultat per entendre i emetre llenguatge. Expliquen sobretot per emetre llenguatge. Tu t'arriba això a urgències, tu li fas l'anamnesi, la història, i això és el que t'expliquen. L'hem portat per això. Aleshores, nosaltres el valorem, d'acord? I quan el valores li trobes que té, com veieu a la fotografia de la vostra esquerra, una desviació de la comissura bucal, que això és una paràlisi facial, i com us deia, té una pèrdua de força al costat dret del cos.
té el que nosaltres diem, no sé quina experiència teniu amb malalts vosaltres, però vaja, el que nosaltres diem una hemiparèsia. Una hemiparèsia dreta, fascio, brachio, crural. A més explorem el llenguatge, perquè la família t'explica això, que no parla bé. I aquest és el tipus de llenguatge que té el pacient. Té un llenguatge hipofluent, com veieu es bloqueja, fa algunes parafàsies, canvia algunes lletres per altres. A més, explorant la comprensió, veus que més o menys t'entén bé, però a la que li dones una ordre així una miqueta difícil, s'intoxica, vull dir, es lia, no acaba de seguir-te les ordres més complexes. I a part d'això, a part del que és l'emissió i comprensió del llenguatge, té una articulació alterada. En part, per la paràlisi facial, això li condiciona una articulació del llenguatge alterada. Amb tot això, està el pacient a urgències, hem vist això, el que fem és demanar-li una analítica, li demanem un electrocardiograma i, evidentment, se li demana un tac de crani. En el tac de crani, no sé si es veu prou bé, es veu una lesió hipodensa, una lesió negra aquí a nivell de l'hemisferi esquerre, d'acord? I amb aquesta, és una lesió que està bastant establerta ja, vull dir, el pacient porta bastant temps d'evolució, i entre la clínica, la forma d'aparició i la imatge, nosaltres els neuròlegs orientem d'un ictus isquèmic a territori d'artèria cerebral mitja esquerra. Què fem a aquest pacient? Evidentment l'ingressem per dues raons, perquè hem de controlar la seva evolució clínica i perquè hem de fer un estudi complet amb una sèrie de proves per determinar per què ha tingut aquest ictus, aquesta embòlia, i el pacient durant l'ingrés va millorant bastant del dèficit motor, però no s'acaba de recuperar, i especialment del llenguatge no s'acaba de recuperar. I és en aquest punt on nosaltres decidim demanar-li un estudi neuropsicològic. Un estudi neuropsicològic centrat en el llenguatge per dues raons. Primer, per acabar d'afiliar quin tipus de fase, quin tipus de trastorn del llenguatge té aquest malalt, i segon, també per poder fer una valoració pronòstica de cares a la recuperació d'aquest malalt, tenint en compte l'evolució que està seguint a planta amb aquest trastorn del llenguatge. Llavors, és quan entra un altre cop el neuropsicòleg. En aquest cas, ens arriba un pacient que ja té un diagnòstic neurològic fet, que seria l'ictus en l'artèria cerebral mitja esquerra, per la localització que té la lesió, que també la coneixem per la neuroimatge. Sabem que pot provocar dèficits de llenguatge i també dèficits en les pràxies, que són els moviments apresos o les accions motores apreses. Aleshores, l'objectiu nostre principal primer és definir el dèficit, concretar quines funcions estan preservades o alterades i quina gravetat tenen. De cara una mica també al pronòstic, ja que no és el pronòstic que s'espera, hem de definir també les funcions que té preservades, que això també ens serà útil de cara a la rehabilitació. Probablement, si no recupera totalment la parla, acabaran anant a un servei de logopèdia o de rehabilitació cognitiva, i allà sí que necessiten saber quines funcions o quins punts forts té el pacient, quins punts cognitius forts, per poder aprofitar-lo per la recuperació. Aquí us presento l'exploració neuropsicològica, que són totes aquestes proves, i aquí tenim les puntuacions. Els números de dalt són puntuacions escalars, que ja sabeu que són de mitja 10 i desviació estàndard, o sigui, és una puntuació normalitzada amb una mitja de 10 i una desviació estàndard de 10,5, i en neuropsicologia considerem que aquestes puntuacions estan alterades quan estan dues desviacions estàndard per sota de la mitja. Llavors, el primer que explorem és el llenguatge. De llenguatge explorem la fluència, que és la capacitat de la fluència verbal, espontània, quan el pacient parla, si és fluent o no és fluent. Es defineix perquè les frases siguin mínimament llargues, que tinguin subjecte, verb i predicat, que en principi que no parli com els índios, que no faci moltes pauses per buscar paraules a les que no té accés, i en aquest cas veiem que està alterada. Ja us ha explicat també una mica el Raül com parlava. Això és un llenguatge no fluent. També valorem la capacitat de denominació, que aquesta capacitat està alterada en totes les afàsies, i es tracta de denominar, de dir diferents parts del cos, poder-les nombrar, diferents objectes i diferents imatges que els hi puguem ensenyar. També valorem la capacitat de repetir, tant síl·labes, frases i paraules, i la capacitat de comprensió, d'ordres senzilles, com per exemple tancar els ulls, el pacient ho ha de fer,
i ordres més complexes com doni 2 cops en 2 dits a cada ombro mantenint els ulls tancats, que també ho ha de fer. També valorem lectura i escriptura, tant en la mecànica com la comprensió, com el contingut de l'escriptura. En aquest cas tenim que és una fase mixta de predomini motor, perquè el que més alterat està és la repetició, amb una comprensió que també està una mica alterada, però no tant com la repetició. Després seguim amb les pràxies. En aquest cas, les pràxies ja us he dit que són accions motores apreses. Aquest senyor té una hemiparèsia dreta. En el moment de l'exploració ja l'havia recuperat parcialment, però fixeu-vos que si realment tingués una hemiparèsia dreta total que no pogués moure el braç, aquests moviments no es poden valorar, perquè seria un problema motor i no un problema de l'aprenentatge o de la seqüència dels moviments. En aquest cas li passem, estaven preservades, no totalment i no una execució perfecta, perquè tenia aquesta hemiparèsia lleu encara, però el que és les pràxies sí que estaven preservades. I això una mica pel que fa a la localització de la lesió seria l'esperable, trastorn de llenguatge i també trastorns pràxics. Però com l'evolució no és del tot com tindria que ser, explorem altres funcions per valorar si hi ha algun altre procés patològic implicat, com podria ser per història clínica una malaltia d'Alzheimer, una demència degenerativa primària, o també per si hi ha alguna funció que està interferint en el procés de recuperació. Estudiem principalment la memòria, que aquí també ens trobem amb un problema, i és que aquest senyor està afàsic, i la memòria verbal, que és la que fem servir més habitualment, com veureu després, no es pot explorar. No podem dir una llista de 10-12 paraules i esperar que se l'aprengui perquè, evidentment, té un trastorn del llenguatge sever moderat. I el mateix amb les memòries dels dibuixos, per exemple, que és el que acabem passant, és memòria no verbal, en principi la fase ja no té per què intervenir, però té aquesta hemiparèsia lleu que, com veieu aquí en els dibuixos, la memòria immediata i la memòria diferida estan en el límit de la normalitat. Què fem? Passem una memòria per cares, on la implicació motora és mínima, només es tracta de passar unes cares i que les reconegui, i la implicació de llenguatge, tant en la compressió com l'expressió, també és mínima. I fixeu-vos com tant la memòria immediata de cares com la memòria diferida estan en valors absolutament normals. Un altre aspecte també important és el reconeixement dels dibuixos. Ha de fer uns dibuixos, nosaltres li donem un estímul, els ha de fer de memòria immediatament i al cap de la mitja hora. Els dibuixos 2 seria al cap de la mitja hora i immediatament després se li ensenyen molts dibuixos i ha de reconèixer si els havia dibuixat o no els havia dibuixat. Fixeu-vos que aquí tampoc hi ha elements motors i la puntuació en memòria també es normalitza. D'aquí podem deduir que la memòria en principi està preservada, però que evidentment amb els condicionants motors. Un altre aspecte seria l'atenció, que està preservada, està alterada l'atenció anterior, que depèn del còrtex prefrontal i dels circuits frontosubcorticals, i està preservada l'atenció més posterior, que és l'atenció de búsqueda, que depèn del còrtex occipital i parietal. Després tenim la funció executiva, que també ens trobem molt limitats per la discapacitat motora, però encara el TMTA i el TMTB, i que el TMTA surt al límit, realment estaven molt enlentits per la dificultat de l'hemiparèsia. El TMTA i el TMTB, aquest és el B, es tracta de fer aquesta seqüència amb un llapis, anar ajuntant l'1 amb l'A, el 2B, 3C, 4D, i així successivament fins que s'arriba al final. Està molt lent, aquest alentiment sí que és conseqüència de l'hemiparèsia, però fixeu-vos com aquí, a partir del 9 ja fa el 10, aquí no intercala les lletres, això ja forma part d'un dèficit que anomenem en flexibilitat cognitiva i que associem a dèficits del circuit frontosubcortical o del còrtex prefrontal, sobretot el dorsolateral. I després a l'aspecte visoespaial, aquí ho mesurem, això també és interessant, les tasques de Poppel-Reuter, no sé si les coneixeu, són diferents figures bidimensionals superposades una sobre l'altra i el pacient ha de dir, si és, no he portat cap foto, quins objectes hi ha en tot aquell conjunt de dibuixos. En aquest cas, com té una afàsia, ja també es van dissenyar un Poppel-Reuter especial per pacients afàsics, on no era només l'evocació espontània, sinó que tenia que anar emparellant. Té diferents opcions en diferents dibuixos que ha d'identificar. En aquest sentit, totes aquestes funcions estan preservades, excepte la còpia de la figura de rei i els cubs, que tenen més implicació motora.
A partir de l'exploració podem concloure primer que té un trastorn del llenguatge sense elements apràxics, que aquí estem localitzant els dèficits de la lesió. Té una disfunció atencional i executiva amb un dèficit predominant en flexibilitat cognitiva, que això ho relacionem amb una disfunció sobretot frontosubcortical, i que la memòria i la funció visoespacial es troben preservades. Aquests dèficits els relacionem únicament amb l'ictus de l'artèria cerebral mitja esquerra, no hi ha res que ens indiqui que estigui fent algun altre procés, i a més aquesta disfunció executiva, que també és present moltes vegades en aquests ictus, pot estar condicionant la recuperació. I ja està. Passa el Raül, que es presenta el següent cas. Següent cas. Aquest és un pacient que és una mica més prototípic de consultes externes. No és un pacient agut com era l'anterior. També un home de 67 anys, factors de risc vascular, no per res, que són molt freqüents. Vull dir que la majoria de pacients d'aquesta edat tindran factors de risc vascular. I la família el porta, i això és important, el porta perquè el veuen despistat, pèrdua de memòria, s'oblida algunes coses, i també destaca molt l'actitud, que té una actitud que passa una mica tot, que està indiferent, que no recorda coses que tampoc es preocupa en recordar-les, i això és el que porta la família a que el derivin al neuròleg. Aleshores, què millor que veure el senyor? Aquí el tenim. Veieu el senyor, s'aixeca bé, va una mica lent, al caminar, no sé si el veieu, s'aguanta bé, té un bon equilibri. No sé si veieu el caminar que no braceja gens, camina així com una miqueta en bloc, tot i això camina estable, el gir està bé però és una miqueta forçat. Això és la cara del senyor. Aquí li estem mirant els moviments oculars, perquè això també ens pot donar pistes clíniques. Té una mirada, no sé si us fixeu, una mirada com una mica perplexa, els ulls molt oberts i tal. Els moviments oculars, tot i que estan conservats, estan enlentits. No sé si veieu que de dalt a baix com que s'anava frenant. Li mirem la mobilitat, les cinèsies, que nosaltres diem cinèsies, i veiem que molt ràpid aquest home no va. Que a més no és molt extens. Nosaltres estem dient que obri bé la mà i que ho faci el més ràpid possible. No és molt exagerat, però sí que es veu una certa lentitud. És un senyor de 67 anys, no és una persona de 90 anys que a vegades pot ser únicament per l'edat. Vull dir que li trobem a nivell clínic als neuròlegs, quan ve aquest pacient, doncs li trobem aquestes coses. I ja us dic que el motiu de consulta de la família era els despistes, la indiferència i tal. A veure. El que us deia, a l'exploració neurològica jo trobava la mirada aquesta perplexa, amb alteració dels moviments oculars, més que alteració dels moviments és de la velocitat dels moviments oculars, té una disàrtria, té un trastorn d'articulació al llenguatge, que aquí no l'hem pogut veure, té una rigidesa d'extremitats, no ho he posat al vídeo, però quan li mous les extremitats estan rígides, costa mobilitzar-les, no té un to muscular lliure, i també a nivell cervical, el coll també costa una mica mobilitzar-lo, fa una mica de resistència. I el que us deia, aquest senyor el que li veiem o el que destaca molt és la cinèsia o la lentitud que té. O sigui, el senyor no es mou a la velocitat que s'hauria de moure, sobretot per tenir 67 anys. Com que venia per clínica de pèrdues de memòria, doncs li vaig passar un minimental. Tenia un minimental de 28/30. Clar, el motiu de consulta és pèrdues de memòria i tens un minimental de 28/30. Aquí és on entrarà una mica el tema neuropsicològic. El diagnòstic clínic que jo faig com a neuròleg és de parkinsonisme. El parkinsonisme es defineix sobretot, entre altres coses, però sobretot per el que us deia la lentitud, la cinèsia, que en aquest cas és un parkinsonisme bilateral i bastant simètric, amb queixes de pèrdua de memòria, que jo clarament a la meva exploració que he fet amb el minimental no l'hi he trobat, però és només un minimental. Aleshores, el que fem per fer el diagnòstic clínic és pensar, a veure, quines entitats et poden donar un parkinsonisme amb pèrdues de memòria. I et surten bàsicament, n'hi ha més, però et surten bàsicament aquestes. El complex Parkinson-demència, que és una mica una invenció als últims anys, és un complex que s'ha definit en els últims anys, que associa la malaltia de Parkinson amb deteriorament cognitiu. La malaltia per cossos de Levi, que també és parkinsonisme amb deteriorament cognitiu, però que té un altre perfil, igual que la paràlisi supranuclear progressiva, parkinsonisme, amb una sèrie de signes clínics determinats que el diferencien d'un Parkinson típic i que també va en deteriorament cognitiu, amb un perfil determinat, una degeneració corticobasal, el mateix, un altre parkinsonisme típic, amb signes clínics diferents de la malaltia de Parkinson típica i amb un deteriorament cognitiu particular.
l'atròfia multisistèmica, que és un parkinsonisme que rarament fa deteriorament cognitiu però que el pot fer també, i també podem tenir un parkinsonisme que s'associa amb demència de causa vascular, és a dir, lesions vasculars a nivell cerebral que et donguin les dues entitats. Jo, com que només m'he passat un mini-mental, a nivell cognitiu no puc fer el diagnòstic diferencial entre tot això. Més o menys m'imagino per on va la cosa, perquè veiem molts de pacients, però per acabar de completar l'estudi i saber quin perfil de deteriorament cognitiu té que m'orientarà en alguna d'aquestes entitats, doncs li demano un estudi neuropsicològic. Això és bastant real, això també, d'anar canviant amb els malalts. Una mica més de latència, no va tan seguir l'exploració de la... Però bueno, en aquest cas no tenim un diagnòstic neurològic fet com el cas anterior, tot i que sí que tenim una certa orientació. Tenim per una banda les queixes subjectives del pacient, quins problemes cognitius té, que és la pèrdua de memòria. El que passa que ja veureu que la pèrdua de memòria, tothom diu pèrdua de memòria i en realitat moltes vegades no és una pèrdua de memòria real, sinó dèficits de concentració o d'atenció que estan condicionant la memòria o el que el pacient percep que és memòria. Sí que tenim una exploració neurològica que ens informa d'un parkinsonisme i d'altres aspectes, sobretot més motors. I en aquest cas no tenim exploracions complementàries, tot i que si les tinguéssim també ens donarien molta informació. Per exemple, ha parlat del parkinsonisme o de la demència vascular, que això amb la neuroimatge a tots dos ens ho aclararia bastant. Era normal. En aquest cas, que no tenim un diagnòstic neurològic fet, més o menys també fem el mateix que l'altre, l'únic, primer definim el dèficit i les funcions preservades, això ho fem sempre. A partir d'aquestes dues coses ens orientarà un perfil amb un cert predomini, sobretot a nivell de la relació amb el sistema nerviós central, quines xarxes neurals hi ha implicades per veure el dèficit i les funcions preservades, i també quines patologies relacionades amb aquest perfil que trobem. També hem de valorar la presència de deteriorament cognitiu, potser el senyor es queixa de pèrdua de memòria, és una pèrdua totalment subjectiva que no es tradueix en cap dèficit cognitiu, i en el cas que hi hagi, quina gravetat té aquest deteriorament. Tornem a allò d'abans, aquesta és l'exploració neuropsicològica que li administrem, segueixen sent puntuacions escalars. Llavors comencem amb la memòria, és el primer que explorem, més que res per logística, perquè com hi ha un decalatge de 30 minuts entre memòria immediata i diferida, entremig podem anar fent les altres proves i així el temps de l'exploració és una mica més curt. Llavors, en la memòria que trobem una memòria de característiques subcorticals que es caracteritza per un bon aprenentatge, ho veieu aquí, una vocació espontània a llarg plaç deficitària, però que quan oferim ítems per poder reconèixer, aquesta memòria la trobem preservada. El que té és dificultats per abocar la informació, però la informació sí que l'ha gravat adequadament. Seguim explorant, explorem l'atenció. En aquest cas l'explorem amb el CPT. La memòria l'he explorat amb una llista de 12 paraules de l'escala de memòria de Wechsler. Fem servir l'escala de memòria de Wechsler per valorar pràcticament tots els aspectes de la memòria. L'atenció anterior, que depèn del còrtex sobretot prefrontal, l'explorem amb el Continuous Performance Test. És una tasca on es van dient lletres, el pacient ha de detectar una lletra i ha d'anar donant un copet cada cop que detecta la lletra. És una tasca absolutament avorrida i el que detectem és que no té comissions, és a dir, no pica sense haver sentit la lletra, o sigui, no pica més del que hauria de picar. Té moltes respostes retardades, que això també va en congruència amb l'exploració neurològica, que heu vist que tenia un enlentiment, aquest enlentiment es reflexa aquí també, i amb les omissions, hi ha moltes lletres que no les detecta. També mesurem l'atenció posterior, que ja hem dit també que depèn del còrtex, sobretot parietal. En aquest cas també la trobem alterada, però no és tant per un problema de búsqueda o de localització d'estímuls, sinó per un alentiment generalitzat. No omet cap estímul, però tarda una eternitat en fer la prova. En quant a la memòria de treball, que també depèn sobretot del circuit del còrtex prefrontal, inclús frontosubcorticals, trobem que la més afectada és la que més dependent del còrtex prefrontal, mentre que l'espai auditiu i l'espai visual estan en el límit, però la més afectada són les lletres i els números del WISE, de l'escala d'intel·ligència de Wechsler, que estan molt deficitaris.
La resta de funció executiva trobem un alentiment generalitzat que es veu en totes les proves, independentment de que siguin verbals o no verbals. Un dèficit en flexibilitat cognitiva, que ho assumem amb el Trail Making Test A i B, que és el mateix que heu vist en el pacient de l'ictus. Les praxis idiomotores estan també alterades, que són els moviments, o sigui, no té una alteració també dels moviments, i les semblances que en aquest cas valorem com a pensament verbal abstracte, que també depèn del còrtex prefrontal, també són deficitàries. Fins aquí el que tenim és un perfil sobretot frontosubcortical, la memòria de tipus subcorticals i la disfunció executiva de tipus també frontosubcortical. L'interessant d'aquest cas, que també ens permet fer el diagnòstic diferencial amb els altres processos que ens ha proposat el neuròleg, que el neuròleg ens comenta que poden estar, o sigui, que pot patir el pacient. Llavors és la funció visoespaial. A la funció visoespaial normalment valorem dos circuits, el circuit del què, suposo que aquest l'heu sentit molt durant la carrera, que és el circuit occipitotemporal del reconeixement d'objectes, i el circuit de l'on, o del donde, que és el circuit occipitoparietal, que és de la localització dels objectes. Aquest és el circuit occipitotemporal i aquest és l'occipitoparietal. Fixeu-vos que no hi ha un patró de deteriorament generalitzat ni homogeni. Hi ha proves que estan molt bé, proves que estan molt malament. Com hem llegit la història neurològica, i a la història neurològica hem llegit que hi havia aquests problemes en la motilitat ocular. Sabem que una de les patologies té com a símptoma principal aquest problema en la motilitat i s'han dissenyat algunes proves, no s'han dissenyat, però sí que apliquem algunes tècniques per valorar aquest aspecte. Fixeu-vos, aquesta és una prova de pràxies gràfiques. Al pacient li ensenyem aquesta casa i l'ha de dibuixar, és a dir, el pacient té la casa i l'ha d'anar dibuixant, o sigui, ha d'anar mirant l'estímul i dibuixant-lo, i el mateix amb la creu. Aquesta és la còpia, això és un intent de casa i això són dos intents de la creu, és incapaç de fer la creu. En el moment en què li fem dibuixar espontàniament, és a dir, eliminem de la prova els moviments oculars, fixeu-vos que la creu millora substancialment i la casa, tot i que no està perfecta, perquè té un nivell d'escolaritat baixet, també millora molt. Això ens fa pensar, si a més ens fixem en les proves, totes les proves que estan malament són proves que impliquen un estímul que s'ha de copiar, impliquen la motilitat dels ulls, i amb això concluïm que no hi ha un problema visoperceptiu, sinó que és el problema motor ocular. Llavors, per concloure, tenim que hi ha un alentiment generalitzat de la informació, una disfunció executiva i dèficit atencional anterior, una praxi dilatòria i dèficits en funcions premotores, dèficit de memòria de característiques subcorticals i la funció visoespaial condicionada per dèficits motors però preservada. Ens quedem amb un deteriorament cognitiu lleu, en principi, de predomini frontosubcortical. El fet que no tingui alteracions visoespaials ens elimina patologies com la demència per cossos de Levi, que tenen una alteració espaial molt important. El fet que no hi hagi diferències verbals manipulatives o verbals no verbals indica que no hi ha una asimetria, que el fet que hi hagi una asimetria ens indicaria que és una degeneració corticobasal. Llavors, globalment ens quedem, des del punt de vista neuropsicològic, que no neurològic, que el perfil cognitiu podia ser compatible amb una paràlisi supranuclear progressiva. Això és una aproximació neuropsicològica, no és mai un diagnòstic neurològic. El diagnòstic neurològic el fan ells també amb els seus criteris. Això és una mica per orientar-los, que és el que ens demanen. Fixeu-vos com hi ha un deteriorament cognitiu, en principi lleu, tot i que en alguns aspectes és moderat, que no concorda en absolut amb el minimental de 28. O sigui que un minimental no ens informa pràcticament de res. En aquest cas. A nivell neurològic també coincidíem aquesta vegada amb el perfil cognitiu, vull dir que també ens sembla una PSP, no sempre. Però hi ha molts tipus de PSPs, però això seria motiu d'una altra xerrada. I finalment el cas clínic número 3, també és un pacient ambulatori, aquest també és bastant típic o freqüent, vaja. Ens trobem amb una senyora de 84 anys, una senyora que té estudis primaris únicament, però va acabar els estudis primaris i bé, un nivell cultural, bé, normalet. Factors de risc vascular, com us he dit, a aquestes edats és el més típic. I el motiu de consulta pel qual el porta la família, que no ve ella per això,
és perquè perd coses, perquè està repetitiva, perquè es perd pel carrer, perquè li ha canviat el caràcter, sembla que està més desconfiada, molt més tossuda i costa una miqueta fer-li canviar de parer quan ella creu que és A, és A i encara que sigui B clarament. Aleshores, en lloc d'explicar-vos l'exploració, millor que ens ho expliqui ella, a veure si se sentirà. És una senyora molt simpàtica, ja veureu. És un vídeo d'uns 4 minuts. Explícame la memoria, ¿qué tal? La memoria, pues está en su sitio, donde tiene que estar, ¿no? La memoria. No sé, te pregunto. Yo creo que sí, no sé, ya veremos. Hace 2 o 3 años que la vamos viendo por la memoria. ¿Usted se nota que la memoria va peor, igual, a mejor? Depende. Hay días que tienes más memoria y otros, eso sí. Justifica una mica, té percepció del dèficit. Li creés records totalment ficticis, vull dir que es creen que ella els viu, perquè evidentment els està vivint totalment com reals, i estan allà, i poden estar durant un temps, perquè fixa't tu que memòria d'immediata no en té, però hi ha ocasions que allò ho manté, fins que al cap d'un moment, pum, desapareix. Victoria, explíqueme qué hizo ayer. ¿Qué hice ayer? Jo mira l'acompanyant. És molt típic mirar l'acompanyant. Ay, ayer me hice un hartón de quedarme en casa, limpiando, arreglando, sacando cosas de los cajones, poniéndolos en su sitio, ordenándolos. Mireu la cara al nebot, quan explica això. Sí, divina. ¿Y no salió todo el día? ¿No fue a comprar? Me parece que por la tarde, sí que me acuerdo, pero porque es que ya estaba harto de tanto cajón y de tanto mueble y de tanta... Me fui a dar una vueltecita, sí. ¿Y fue a pasear o...? Pasear, sí. ¿Sola? Sí. Sí, a veces me voy al bingo. ¿Sí? O explíqueme qué cosas hace durante los días normalmente. Pues casa. Mira, un montón de hacer cosas de casa. Limpiar, lavar, planchar. ¿Qué haces? Dices tú. Es que yo ya, como este hombre, siempre mira de machacarme. Quan barreja tot, no troba les claus, no troba el bolso, com ho amaga tot per por. Perquè em posa nerviosa. Ho amaga tot perquè té por que li prenguin, després no se'n recorda i quan no gran show. I jo dia sí dia també li mando l'escondite. Sí, va. ¿Qué va a menjar ahí? Què vaig menjar? Vostè. Oye, més que em faràs cada pregunta. No sé, ahir em sembla que era algo de... No vau fer alguna de cigrons? No? Si m'hi preguntes, no. Ai, pues mira, jo estava segura que sí. Muy xula que... Aquí li demanem que dibuixi un cub. És tremenda. Un d'aigua. Però bueno, anem a mirar. Una pràxia, no? Li costa... A quin any estem, Victòria? A quin any? El 2000? 2000 què? 2? 2002? No, és que a mi el calendari abans quan treballava sí que me'l mirava molt. I quina estació de l'any? Quina estació de l'any? Estem a l'estiu. A l'estiu, li sembla? Sí, no? Sí? Però és que tinc fred jo. Això és important, és que això és constant, O sigui, és impossible que la puguis enganxar que ella mateixa es doni compte que ha fet un... És impossible. Quin mes estem? És que jo el calendari no me'l miro gaire, saps? Victòria, no estem a l'estiu, No. Estem al setembre? Al novembre. A novembre ja? Sí. Ai, serà el meu cumpleaños! Bueno, no són tots tan divertits, Vull dir, aquesta és curiosa perquè té molta... Bueno, el que té, no?, és... Bueno, li fem un estudi bàsic, analítica normal, electro, placa de tòrax, li fem un TAC, en el TAC es veuen canvis crònics, es veu una atròfia de predomini cortical, sobretot a nivell silvià, a nivell hipocampal també,
I el que clínicament nosaltres com a neuròlegs veiem que té, una miqueta amb aquesta exploració que heu vist vosaltres, que en el fons això no deixa de ser una exploració, doncs és que té una amnèsia de memòria a curt plaç, té una pràxia, com heu pogut veure quan intentava dibuixar el cub, té una suspicàcia, una fabulació, té una ideació delirant. Ella creu, això no ho he posat, però creu que els veïns l'espien, sempre està atenta als veïns, que tots estan en contra seu, que no sé què, que no sé quantos. La foto és adequada. I a part té una desorientació, que aquí hem vist una desorientació temporal, però també té una desorientació espaial. Tot això és una cosa que traiem nosaltres els neuròlegs, amb aquest interrogatori. Arribats a aquest punt, més o menys també tenim una idea i demanem un estudi neuropsicològic per filiar tots aquests dèficits, per localitzar aquests dèficits, per veure si coincideixen amb el que hem vist nosaltres i intentar fer un diagnòstic de presumpció. I llavors fem l'estudi neuropsicològic. He de dir que en aquest cas els minimentals sí que són molt útils i reflexen bastant el grau de deteriorament, sobretot en demències corticals i sobretot en patologia d'Alzheimer. En aquest cas, com en el cas anterior, tampoc tenim un diagnòstic neurològic que ens orienti, sí que tenim la informació que ens aporta la família, que ens aporten una informació sobre un dèficit de memòria a curt termini, no és tant de curt plaç, que nosaltres els psicòlegs entendríem que és un dèficit en l'espan auditiu, per exemple, o memòria de treball, sinó que ells el que es refereixen és a un dèficit de la memòria del dia a dia, mantenim preservada sobretot la memòria de la infància. Tenim un altre cop l'exploració neurològica, que entra, heu vist, una petita part, i exploracions complementàries, aquesta vegada sí que tenim neuroimatge, teníem el TAC amb una atròfia, com deia el Raül, insular, també hipocampal i també una mica frontal. Tornem a lo mateix d'abans, l'objectiu de l'exploració és definir el dèficit i les funcions preservades, de manera que ens podem fer una idea dels circuits implicats, fem un diagnòstic neuropsicològic amb la presència de deteriorament, la gravetat del deteriorament i relacionar aquests dèficits amb les xarxes neurals implicades i quines patologies hi poden estar relacionades. Aquí tenim un altre cop l'exploració neuropsicològica, segueixen sent puntuacions escalars i en aquest cas la memòria, mesurem primer els processos de codificació i consolidació de la memòria que depenen del còrtex temporal medial, com també ha explicat el Diego abans. Mireu com a l'assaig, el primer assaig, això és una llista d'aprenentatge, 12 paraules, al primer assaig ja una mica, ja es veu que la cosa no va bé, el que passa que aquest primer assaig està molt influït per variables atencionals. L'aprenentatge total té una puntuació escalar de 3, o sigui, és dramàtic, no aprèn absolutament res. Els textos 1 els expliquem unes històries, és també memòria immediata, té molta més influència de l'atenció i trobem que són rendiments límits. Els dibuixos, ja heu vist que li costava molt fer el cub, amb la qual ja inclús la memòria immediata dels dibuixos està molt alterada. Els dibuixos sí, perdó. Després tenim l'aprenentatge auditiu verbal, la mitja hora, que si no ha après res, segueix sense recordar-ho, evidentment, i a les tasques de reconeixement, que és el que parlàvem abans, que diferenciaven una mica o que ens orientaven a un perfil de memòria subcortical, en aquest cas estan alterades. No només no aprèn o no aboca el que aprèn, sinó que a més tampoc ho reconeix a llarg termini. I el mateix passa amb la resta de proves. A més, globalment, la memòria diferida és inferior a la memòria immediata i això també ens orienta que és un perfil sobretot de predomini temporal medial o hipocamp dependent, per dir-ho d'alguna manera. També valorem la memòria semàntica. Sabem que l'adquisició de la memòria semàntica depèn del còrtex també temporal medial, però a llarg termini es troba més distribuïda al llarg de tot el còrtex, sobretot del lòbul temporal. I aquí veiem com també està alterada, i això ens indica que no només hi ha un problema en el còrtex temporal medial, sinó que s'extén ja en tot el còrtex, en tot el lòbul temporal. La memòria de treball i l'atenció, comparades amb la memòria, estan preservades, que això també és una altra característica de les amnèsies temporals, que la memòria immediata o la memòria a curt termini estigui preservada. Tenim aquí la funció executiva, que els rendiments globalment són inferiors o límits, o deficitaris o límits, amb petites fluctuacions. I per últim tenim la funció visoespaial, el circuit occipitoparietal, que seria això que està preservat.
tot. Crida l'atenció, per exemple, que la figura de rei la pot copiar bé, o bé, seria la puntuació escalar de 12, bastant límit, mentre que el CUP és incapaç de fer-lo. La figura de rei no és una figura presa prèviament, ja dèiem que les pràxies són seqüències motores, són moviments apresos prèviament, mentre que el rei és una còpia d'una cosa que no has vist mai. I en aquest sentit podem trobar la diferència. També crida l'atenció al Boston Naming, que donem una sèrie d'imatges, de dibuixos bidimensionals en blanc i negre, i ha de dir què són, hi ha des d'un helicòpter fins a un pop, un àbac, una harmònica, un acordeon, i ha d'anar nominant, i en aquest cas també ho té bé. Aquestes proves ens indicarien que tot el que és el còrtex posterior, parietal, occipital, estan preservats. Per la qual cosa, com a resum, tenim que hi ha un dèficit mnèsic, aquest sí que és de característiques temporals medials, a més bilaterals. També sabem que normalment en persones dretanes la part esquerra o l'hipocamp esquerre processa sobretot informació verbal i la dreta informació no verbal. A partir dels estudis d'epilèpsia s'ha vist aquestes diferències. Aquesta senyora tenia les dues memòries alterades, la verbal i la no verbal, amb la qual orientem que és un dèficit temporal medial bilateral. També té alterada la memòria semàntica, com hem dit, que això ens orienta que no només es queda en el lòbul temporal medial, sinó que s'extén en tot el còrtex temporal. Hi ha una disfunció executiva que implica un deteriorament del lòbul prefrontal i circuits frontosubcorticals i la funció visoespaial preservada, amb la qual concloem que tenim un deteriorament cognitiu de grau moderat, cortical, no hi ha alentiment, amb la qual descartem que les estructures subcorticals estiguin influenciant en aquest quadre, i de predomini frontotemporal bilateral. I aquest perfil és un perfil bastant típic d'una patologia d'Alzheimer, però ja en grau moderat, no inicial, sinó una mica ja amb uns anys d'evolució. I fins aquí.